Hola, soc la Núria, professora del curs de Bloc d'autor. Per què està destinat aquest curs? És per gent essencialment que escriu i que vol escriure a internet. A internet dintre d'una eina que és molt interessant per als escriptors, que són els blogs. Farem una mica de coneixement dels diferents tipus de plataformes on podem fer el blog, totes són gratuïtes, i aprofundirem en una d'elles, que és Blogger, que és un blog, un programa, una plataforma on podem crear un blog gratuït. Veurem com fer el blog, com fer entrades, com publicar fotos, com fer links, tota una sèrie d'històries perquè tu acabis del curs tenint un blog actiu, perquè és eminentment pràctic. Començarem a fer el teu propi blog de cada alumne dintre del curs, i acabaràs el curs tenint el teu blog on podràs anar afegint continguts a mesura que vulguis.